La Lliga Catalana Interprovincial de Motocross ha celebrat la quarta i última cursa de la temporada a l'àrea de motor de Can Tauler. El traçat del Bages ha reunit més d'un centenar de pilots que no s'han volgut perdre la darrera cita de la temporada, puntuable també pel Campionat Territorial de Barcelona 2024. Aquesta ha estat l'última prova del Campionat de la Lliga Catalana de Motocross de Catalunya. S'ha celebrat al circuit de Can Tauler i el dia d'avui ha estat una jornada molt bona, sense incidències a destacar, amb una participació molt alta de 111 inscrits i, com dic, sense incidències i una jornada molt bona. Una de les característiques de la Lliga Catalana és que trobem un ventall d'edats molt ampli, des de pilots de MX50 fins a veterans de 55 anys, i això fa que es respiri un ambient molt bo a totes les curses. Els pilots de les 11 categories convocades han gaudit d'un circuit espectacular gràcies a l'esforç del motoclub Amics Motovalls de Torroella, que ha hagut de treballar de valent per deixar el terreny en perfectes condicions. Hem passat 3 dies fatals. 3 dies passats perquè dies enrere ha plogut molt i aleshores se'ns ha ficat el circuit molt complicat. Entre divendres a la tarda i dissabte tot el dia han estat treballant intensament, quasi bé sense menjar, 4 màquines a tope perquè estigués el circuit en condicions. I jo crec que la gent ha valorat positivament l'esforç que ha fet Amics Motovalls de Torroella. Donar les gràcies a totes les màquines que desinteressadament han vingut a arreglar el circuit i a tothom que ens ha ajudat a poder tirar endavant aquesta cursa. En una setmana molt complicada per la tragèdia de la Dana al País Valencià, la Federació Catalana de Motociclisme, el Motoclub Valls de Torroella i tots els participants han efectuat un emotiu minut de silenci en record de totes les víctimes. Pel que fa als resultats de la jornada, Àric Lázaro s'ha endut la victòria de la categoria dels més menuts, MX50, després d'una espectacular actuació al traçat de Can Tauler. El pilot del Motoclub Segre ha dominat les dues mànegues de la jornada per davant d'Aleix Jové i Jordi Martínez. Amb les victòries als circuits d'Amposta, Almacelles i Can Tauler, Lázaro s'ha proclamat campió de la categoria MX50. Avui m'ha agradat molt el circuit perquè té moltes pujades que són molt ràpides i hi ha roderes i que tenim que lluitar per ser el primer en post de primer lloc del podi. Estava molt nerviós, però sabia que podia guanyar la Lliga, dedicar aquest campionat a tota la família. El més ràpid en MX65 ha estat Pepe Badiella, que ha aconseguit creuar la bandera de quadres en primera posició en totes dues mànegues. Pol Batlles, que ha fet segon, ha estat qui s'ha endut el títol de campió de la categoria gràcies a una temporada molt regular en ple de podis a totes les proves. Danil Magitzenko ha tancat els calaixos d'honor al circuit de Can Tauler. La primera no m'ha anat molt bé, però la segona he fet sisè i m'ha anat molt millor. Sí, estava prou bé el circuit avui. Hi havia unes quantes roderes, al final s'estava fent molta pols, però ha acabat bé el circuit, sí. Tota la temporada m'ha anat bastant bé, l'únic que hi ha hagut alguna que no hem anat, però m'ha anat bastant bé. Eleu José s'ha endut el triomf de Can Tauler amb una magistral actuació on ha vençut clarament les dues mànegues de la jornada de la categoria MX65B per davant d'Alonso Tribaldos i el protagonista de la categoria, Nil Soler, que s'ha proclamat campió de MX65B després de sumar el segon podi de la temporada. Primera manga he sortit regular i he aguantat el quart i molt bé. I la segona manga he sortit bastant bé i he anat quart tot el rato, molt content, perquè m'ha il·lusionat molt guanyar el campionat. Dedicar
els meus pares, que han fet un esforç molt gran. Martí Piera ha celebrat el títol de la categoria MX85 cadet des del primer esglaó del podi. El corredor del Motoclub Segre ha completat una actuació per emmarcar que li ha servit per adjudicar-se el títol de la categoria amb 157 punts. A Cantauler, Alberto Bruti ha fet segon i Unai Ortiz, tercer. D'altra banda, Eric Wick s'ha proclamat campió de MX85 juvenil gràcies a una recta final de temporada espectacular, amb 2 podis consecutius. Teodora Guminiuk s'ha endut el subcampionat. A Cantauler, la victòria ha anat a parar a mans de Marc Serra, que ha empatat a 67 punts amb Wick. Vincent Carbonell, per la seva banda, ha completat les posicions d'honor. La primera màniga m'ha anat força bé perquè he aconseguit sortir bastant bé i he tingut que lluitar una mica al principi per la primera posició, però després ja m'he escapat i he pogut guanyar la primera màniga, i la segona no ha sortit tan bé i he tingut que anar remuntant una mica fins al segon, fins la segona posició, i he volgut assegurar el campionat, no arriscar molt, guanyar el campionat de Catalunya d'Endurets i avui la Lliga. La veritat que aquest any m'ha anat molt bé, aconseguint guanyar moltes carreres i passant-m'ho molt bé. Gorka Gardoy s'ha enfilat a l'esglaó més alt del podi de la categoria MX Júnior. El pilot del Motoclub Segre s'ha segellat amb aquesta victòria el títol de la categoria. L'últim podi de la temporada ha estat completat per Joel Mataró i Jordi Soler, segon i tercer, respectivament. Arribàvem una mica just de punts, així que he afrontat amb totes les meves ganes. Hem començat bé el dia, amb confiança, el circuit estava molt bé, així que hem començat fent una primera posició als entrenos. Després he pogut liderar també la primera màniga molt bé, molt confiat, molta confiança. I la segona màniga he sortit una mica pitjor, però he pogut remuntar i aconseguir la primera. La sortida es costa amb les 4,5 així, perquè corren molt, però després ja podem fer unes bones sortides i he pogut agafar el meu ritme i fer una bona cursa. Avui estava molt bé, jo pensava que hi hauria una mica de pols, però no, molt bé. Alguna rodera que una altra, batxes, molt bé. M'agradaria dedicar-ho aquí a la família, tota la família, als meus amics i companys que han pogut ajudar-me a aconseguir això. Daniel Garralón s'ha proclamat campió in extremis de la categoria MX Senior, només un punt per sobre del subcampió, Ferran Ferrer. A Cantauler, el triomf ha estat per a Sergi Cobo, seguit de Garralón i Eric Izquierdo. Pel que fa a la resta de categories en joc, Àngel Davins s'ha proclamat campió de la categoria MX+35 després de vèncer l'última cursa de la temporada per davant de Jordi Coletas i Jordi Getxe. Pere Mas ha segellat el títol de la categoria MX+45 en ple de victòries aquesta temporada. Al podi de Cantauler l'han acompanyat Sergio Perellón i Joan Ramon Ribelles. El campió de la categoria MX+55 ha estat Joan Torrente, que n'ha tingut prou amb una segona posició per certificar el títol. Sergi Lasala, amb doble triomf a Cantauler, s'ha enfilat a l'esglaó més alt del podi, mentre que Rafael Begur ha completat el triplet d'honor de la categoria dels més veterans. Finalment, una de les imatges més curioses de la jornada al circuit de Cantauler ens l'ha regalat el guanyador de la categoria aficionats, Àngel Petit. Després de vèncer els 2 assalts del dia, Petit s'ha atrevit amb un tercer repte, al qual tampoc li ha tremolat el pols: demanar la mà a la seva parella amb un anell. Dia rodó per al pilot del Motoclub Segre, que ha sortit victoriós tant a dins com a fora de la pista. El podi d'aficionats l'ha completat Pablo García, que s'ha proclamat campió de la categoria, i Adrià Bartés, que ha fet tercer.